Diumenge 3 de juny, el grup de teatre Espiral va posar punt i final a la temporada de programació continuada, representant l'obra Magnòlia Café, d'Àngels Aymar. Trini Escribuela, directora d'Espiral Teatre i organitzadora de la temporada, s'ha mostrat molt satisfeta amb el cicle que ha finalitzat. Ha estat doncs, un cicle que ha funcionat molt bé, que hem tingut sempre la sala Planeta, potser no tant com avui que actuàvem nosaltres, però la veritat és que és un encant treballar aquí a Valldoreix perquè hi ha un ambient magnífic de participació en tots els actes culturals que es fan. Vàrem començar, penso, com el sopar dels idiotes i entremig hem tingut a la Sílvia Cervant en Poesia del carrer, que sempre que la Sílvia o els de Mirasol o els grups de companys del nostre poble tenen alguna cosa, doncs em fa molta il·lusió que vinguin. No sempre pot ser perquè l'espai aquest és molt petit i tenim aquestes limitacions, però sempre que es pot, doncs sí, ens fa molta il·lusió de compartir amb els companys. Avui hem acabat doncs, amb el Magnòlia Café. És una obra que ja vàrem presentar a la darrera mostra, i que, com heu pogut comprovar, doncs, senzilla, però precisament per aquesta senzillesa, per aquesta quotidianitat en el diàleg i amb les converses que hi ha a cada una de les taules, en les quals s'expliquen les vides de cada un dels personatges, doncs aquesta simplicitat és el que potser la fa més difícil de treballar, per donar aquesta naturalitat, però estic molt contenta. Els meus actors avui han donat un molt alt nivell, estic molt satisfeta del seu treball.